Estàs escoltant Ràdio Primavera Sound, proudly presented by Cupra. Girl Radio. فتاة الراديو. Rádio Menina. راديو غارو. Ràdio Noia. Benvingudes a Ràdio Noia, a un episodi amb un títol que efectivament has llegit bé. Com podeu comprendre, precisament perquè l'has llegit bé, em fa molta por, perquè l'hauré d'explicar. Part de mi està convençuda que ho acabareu entenent, o vull pensar això. I, si més no, sento que amb aquest amulet de la sort gegant que tinc aquí al costat, o sigui, espero que us distregui si realment acabo dient tonteries que no tenen cap sentit. Literalment tinc un ram gegant de lliris preciós, la bellesa del qual farà que compensi una mica si realment acabo fallint en el meu intent de comunicació de t'estàs follant el teu iPhone? Aquest ram, o sigui, sé que és la informació que us importa realment d'aquest episodi, és saber d'on surt aquest ram. L'han fet la Júlia i la Rita, que són les noies que porten Bon Vi, la floristeria que està a carrer Pi Maragall número 1, allà a Joanic. Podeu apuntar perquè es converteixi la vostra floristeria de confiança. La meva ja automàticament al veure aquest ram he decidit que a partir d'ara tots els aniversaris, totes les celebracions, tot el que sigui, serà a través de la Rita i la Júlia que em farà quedar bé a qualsevol celebració. O sigui, si tu et presentes amb això ja automàticament has guanyat, perquè com totes sabem, les celebracions i els aniversaris són una competició de qui queda millor amb el de l'aniversari. I jo crec que guanyaré a partir d'ara. Les podeu seguir també a Instagram i em va arribar amb aquesta noteta que explica una cosa dels lliris que m'ha fascinat. Diu, els lliris són el símbol de la innocència, la puresa i les bones intencions sense pretensions. Alguns podrien dir que la bondat està en la simplicitat, però nosaltres creiem que el més pur és qui més mostra els seus pensaments. És la honestedat que fa a una persona bona. Uns lliris a la mà per Ràdio Noia. Perquè la tirallonga infinita de pensaments és puresa i proximitat. M'encanta que tot això vingui de la mà justament de l'episodi de t'estàs follant el teu iPhone, perquè la bondat i la puresa i tot això ho aportaran els lliris, not me, en aquest capítol específic. Però per això va bé, o sigui, està tot pensat, està tot pensat perfecte perquè arribem a un final feliç, espero, amb aquest episodi. I si no, podem reaprofitar aquest ram de flors pel meu enterro, perquè ja no puc destrossar més la meva petjada digital, en algun moment hauré de dir prou. Així que comencem aquest episodi de la no innocència, compensada per als meus lliris preciosos. La cosa, el justificant de tot això, és que tinc com una mena de teoria nova. Teoria no sé si és ben bé com el terme, perquè ja ho veureu més endavant, però sí, el títol és el títol de l'episodi també, i espero que al final de tot podeu respondre vosaltres també amb claredat si us esteu follant el vostre iPhone o no, o en passat us heu follat el vostre iPhone. Hauré de posar pips, no sé si quines paraules es poden dir, quines no. Però abans d'arribar a la resolució d'aquesta gran pregunta, anem per passos, paciència. Comencem amb una mica de context previ per arribar aquí, perquè és que és necessari. Vale, una de les coses que em porta rondant al cap, com anava a dir últimament, però jo diria com tot l'any és el que ja sabem tots, com el tema del digital detox, que si l'addicció al mòbil, que si tot de vídeos a YouTube, inclòs el meu de digital detox, faig l'experiment, no sé què, Emma Chamberlain, tal, el mòbil és lo peor, tal. La conclusió d'aquell episodi ja la sabem, a mi no em sembla com la gran cosa, el digital detox, però tot el tema, a Substack també ho he vist moltíssim, com Instagram és lo peor, el motiu pel qual et sents malament és que tens Instagram, desinstal·la't Instagram, ets una cerda si tens Instagram, tot el mal ve de que tens apps en el teu mòbil, etc. I bàsicament ha sigut com una mica el debat de la temporada, no? Bueno, almenys jo ho sento així una mica. I després de tant debat, tant no sé què, tant donar-li voltes, crec que he arribat a la conclusió, jo personalment portaré la solució a tot, però crec que he arribat a una conclusió que jo amb mi mateixa sento que té més sentit amb tot plegat. I és que l'addicció a internet és una habilitat, és una skill, que dirien en anglès. Tu pots ser més bo o més dolent. Jo, en el meu cas, evidentment, no cal que ho digui, soc boníssima, perquè, clar, jo penso en la gent que és això, com que se sent molt malament en passar moltes hores al mòbil o en consumir internet o el que sigui. I diuen això, en plan, he perdut molt temps avui perquè he estat moltes hores, jo què sé, a TikTok, que és la típica, o he estat moltes hores a Instagram, o el que sigui que passen moltes hores al mòbil. Clar, jo pensava com, no acabo d'empatitzar ben bé perquè jo la majoria de cops no sento que hagi perdut aquestes hores. Jo voluntàriament les he invertit en fer això, ja sigui per motius de entreteniment pur, a vegades acabo aprenent coses, a vegades simplement és això, com m'entreté en un moment en què jo decideixo que és el meu temps lliure i que el vull invertir d'aquesta forma. Sempre en trec alguna cosa, no cal que sigui alguna com
supergrandiloquent, perquè en general al meu dia a dia tampoc no busco coses grandiloquents, són petits actes, no? Les petites coses que diuen Nostra Estrella. De sobte, és un anunci d'Estrella, tot això. Llavors, quan aquesta gent que se'ls frustra tant perquè diu que ha perdut aquestes hores perquè no sé què, perquè no sé quantos, penso, clar, és que simplement no tens l'habilitat desenvolupada de saber navegar per internet, de trobar els teus llocs, de sentir-te que no estàs perdent aquestes hores tot i estant al mòbil. És com, no passa res, igual que totes les altres habilitats del món, necessites pràctica, un interès, paciència, també és una qüestió de paciència, tot i que es parli d'això de falta de concentració quan estàs amb el mòbil i tal. Aprendre a navegar per internet, com si diguéssim, també és una qüestió de paciència. Vull dir, com en realitat té a veure, perquè és això, una habilitat. És també la capacitat de comprensió d'un llenguatge nou, perquè el llenguatge d'internet, més enllà de que sigui castellà, català, anglès, és un llenguatge en si també, entendre com funciona certes parts d'internet, has d'entendre. I això, si no se't donen bé les llengües o no vols aprendre aquesta llengua, la llengua d'internet, no passa res, però i llavors entenc que et sentis que estàs perdent el temps. Això, mirar vídeos de Nil Ojeda en bucle, entenc que et faci sentir malament, però és perquè no has sapigut trobar el teu espai, perquè potser no vols acabar mirant això, però com que és el que t'apareix de manera instantània, doncs tu acabes clicant. Bueno, doncs potser es tracta de trobar el teu lloc a internet si realment estàs sentint que constantment és perdre el temps. En tot cas, si no em voleu creure a mi, aquest any vam tornar a entrevistar amb el Ben i el Johan a Daniel Harley, que és l'entrevista que fa més il·lusió sempre de cada any al Primavera, i de manera màgica va sortir aquesta conversa entre ell i jo, i com que som ànimes persones en el meu cap, estava d'acord amb mi. Us vaig a posar el tros i crec que ell ho explica millor que jo. I think that I really enjoy social media. As in what? I also do. I enjoy the more like infinite scrolling. The more, yeah, like doom scrolling and like having a really horrible time. Because I really enjoy the flatness of the media and the way that you can just play sounds to you, and for that reason, I feel like I'm being shown sounds in a much more sort of democratic way, and I can just then hear like a fragment of a melody and then go down the rabbit hole to find where that melody came from. It's usually like a bit of another song that's been slowed down or something like that, and that creates its own rabbit hole. And I love that kind of chaos of the sort of collage that social media creates, and especially in the sort of more chaotic areas of it. I think I agree 1,000% because I'm addicted to the internet and I want to tell people it's like, it's in a poetic, like if you get it, you get it. And I came to terms with the fact that there's some people that know how to be addicted to their phone. Yeah, and exactly. some people don't. And I understand that when you don't, it seems like stupid. But when you do, you understand doom scrolling in another level and you're good at it. 100%. You can take good it's an things art out of form it. to enjoy doom scrolling. Right. Bàsicament sí, ho podríem concloure com ell diu, it's an art form to enjoy doom scrolling. I aquesta és la conclusió a la que he arribat i que gràcies a Déu Daniel Harley està d'acord amb mi, per tant em sento bé. Que tampoc vull que sembli que estigui com glamoritzant com l'addicció al mòbil entesa com a literal, en plan, com el vici d'això, de que sí, que tots estem addictes, però ja com és un debat més complex que addicció mal digital detox bien. Crec que hi ha més capes, que és més interessant entrar en això. De fet, a Perfectly Imperfect parlaven això del concepte de vicis, que ara he tornat a Perfectly Imperfect, vaig anant i tornant, en plan, dintre de la meva addicció a internet, aquesta és una molt guai que de tant en tant m'oblido que la tinc. I hi havia una noia que parlava dels vicis i deia, els vicis t'haurien de deixar mal gust, en plan, ella diu, should taste like shit, en plan, forma part de la definició de vici. Diu, el cafè hauria de ser negre, l'alcohol t'hauria de cremar, els cigarros t'haurien de deixar un mal gust als dits i mala olor al cabell. Culturalment ens hem anat apartant d'això i això fa que la gent es passi overindulges, que no sé com ho diríem, com la gula de no parar. I el problema és que la cosa d'un vici és que tu hauries de notar el pes de les substàncies, ja sigui el cafè, ja sigui l'alcohol, ja sigui el cigarro, ja sigui estar al doom scrolling, per molt que se't doni bé o malament, et deixa un mal regust si et passes en la línia del vici, no? I aquesta és la premissa, vull dir, com que ara quedi clar que entenc què és un vici i no estic dient que sigui impossible si se't dona bé navegar per internet, si se't dona bé l'art del doom scrolling, mai sentis això, perquè un cigarro no pot tindre gust de tequi fresa i una addicció massa forta al mòbil d'allò que t'estàs passant, per molt que se't doni bé, pots acabar tenint un mal regust, no? Això, aquí estem
totes d'acord, no? En plan, no vull que ara sembli com que se'm malentengui. Vale, aleshores, aquest és el precontext de la teoria a la que hem arribat. Dic perquè tot això és amb la Rita Roig, que la Rita Roig i jo ens vam conèixer a la uni i jo crec que els astres estaven alineats d'alguna manera, que les nostres neurones es van com entreconnectar d'una forma estranya i com de tant en tant ens arriben revelacions mútues que canvien el cicle de la humanitat per nosaltres, només per nosaltres. Perquè després quan ho intentem explicar a l'altra gent ens miren com si estiguéssim boges, però per nosaltres com sentim que estem adquirint com un coneixement ancestral universal que canvia el curs de la humanitat. I de tant en tant ens passa això. I ara feia molt temps que no ens passava arribar a aquestes grans revelacions i fa poc ens va passar una i va ser com un gran moment per mi. Jo no parava de dir-li, Rita, estem tenint una revelació, en plan, és un d'aquests moments nostres. Em va passar més un dia que havíem anat a sopar uns ous ferrats a un bar que ens agrada molt, que costen €1,50 i unes patates rosses que també valen com €2 i ens fem allà un plat d'ou ferrat amb patates i després vam sortir, vam fer un gelat, vam seure a un banc i ens va venir la revelació en qüestió. La cosa és que estàvem parlant d'unes persones. Clar, ara no puc dir el nom, seria més divertit si pogués dir el nom i explicar amb tot el detall sense censures, però anem a intentar mantenir la privacitat de la gent que no vol sortir a la teoria de si s'estan follant el seu iPhone o no. Bueno, m'inventaré els noms. Posem que la Maria està coneixent a un noi, el Pepet. I la Maria, quan està amb el Pepet, és com que s'oblida una mica de les altres coses. En un sentit bo, en el sentit que està com molt centrada en aquesta persona. I jo vaig dir, o la Rita va dir, clar, és que com que compartim un cervell, ja no sé qui va dir la paraula i qui no. Heu de pensar que ho vam dir les dues tota la vegada. O sigui, érem com aquelles bessones australianes que parlen a la vegada. Well, it just happens and we don't know why, but we have tried to talk separately, but we're not ourselves. It's not us. And it's very hard. We tell people, if you can't stand listening to us, simply just switch off the TV. Pues érem jo i la Rita dient tota la vegada, tot el rato, ¿vale? I vam dir, clar, això és l'única versió real de fer un digital detox. Perquè el digital detox és aquesta tonteria de que t'has de posar apps que et diguin que ets una cerda per obrir Instagram quan no has de poder i tu et mores de ganes tot el rato, però ja has de com censurar-te tu mateixa. En canvi, aquest tipus de persona, aquest tipus de connexió és com un digital detox real, el que s'esperaria, en plan que tu no estàs ni pensant en el teu mòbil, potser els mòbils mai s'han inventat en aquest univers en què estàs, perquè estàs en una realitat ja completament paral·lela, com que només estàs amb aquesta persona i tot l'altre com que en aquell moment no existeix perquè estàs amb el Pepet o qui sigui. I és una persona com digital detox. Vam dir, sí, total, això a vegades passa, que estàs tan centrat que potser t'estan trucant o potser t'estan enviant un missatge o el que sigui, però ni tan sols hi penses, perquè estàs com centrada en el que sigui que esteu fent. I se t'oblida que tens mòbil. Molt sovint, molt pocs cops a la vida a mi se m'oblida que tinc mòbil, tot el rato tinc mòbil, excepte si passen aquestes coses amb algunes persones, que amb algunes persones passa. Llavors dèiem, total. Bueno, a tot això vull dir que això és una metàfora, és un paral·lelisme, és una figura literària que vulguis. No estic parlant en si de mòbils o de món de tecnologia. Estic fent un paral·lelisme de relacions humanes amb el món de la tecnologia, que podríem parlar del digital detox a iPhones, a no sé què. Però és un paral·lelisme amb les relacions humanes. No estic parlant de el mòbil en si, enteneu? Vull dir, com ser una persona digital detox és ser una persona amb qui estàs molt absorbida i molt concentrada i se t'obliden la resta de coses, que poden ser el mòbil en si o que pot ser que tenies dentista o que pot ser que no sé què, que se t'obliden la resta de coses en general, no només el mòbil, sinó com que estás molt centrada en aquesta persona. Crec que m'enteneu. Clar, llavors, continuant amb aquest paral·lelisme, vam dir, de la mateixa manera que hi ha gent que és digital detox, hi ha relacions que són el teu iPhone. En el sentit de que són pur entreteniment, en el mateix sentit que l'iPhone pot ser una eina molt bona per entretenir-te, com quan jo parlava amb el Dani en Harley de fer doom scrolling. En plan, jo hi ha dies que m'estiro al llit i em ve de gust estar X rato sense fer res, només mirant TikToks, així en bucle, i aquesta és l'activitat que jo trio per entretenir-me. Llavors hi ha persones que són pur entreteniment, pura diversió, són com un TikTok, en plan, tu quedes i tens la sensació, la serotonina que et pot donar un TikTok ben utilitzat. Llavors, són tipus de persona que ets conscient de les altres coses del món, no és com aquest aïllament mental que et pot arribar a fer algú digital detox, ets conscient de tot, però estàs amb aquesta persona i t'ho estàs passant bé i és com inputs constants, jaja, és persones iPhone. Llavors, aquí venia la qüestió que ens vam preguntar nosaltres mateixes, com t'estàs follant el teu iPhone, llavors com ara podríem anar relació per relació i categoritzar-les perquè cal tenir en compte que tot això és un espectre. Però abans de que continuem, vull fer un disclaimer perquè ara sé el que esteu pensant, no? Ja teniu una mica la premissa de la teoria, aquesta de la revelació, i
molt probablement esteu fent un error que és ser tecnofòbics i pensar, vale, quines relacions he tingut jo? Les bones són les digital detox i les dolentes són a l'iPhone. No, no funciona així, no és digital detox bien, enfollarte tu iPhone mal. No, és molt simplista pensar així i hi ha moltes més capes. Partim de la base que totes dues coses, en la seva mesura, són bones i en el seu extrem són dolentes. Ok, no? Llavors, entenem que això és un espectre. En el sentit de que potser algú és 100% el teu iPhone per tu o és 100% el teu digital detox, però també pot moure's en un entremig. Està com una mica a prop de digital detox, però no deixa de no ser un iPhone, de tant en tant també el mires. O és un iPhone bastant, però també tenir un moment digital detox. És un espectre en què pots anar categoritzant una mica i també cal remarcar que una persona en si no és un iPhone o un digital detox. Sé, per una persona, posem el Pepet per la Maria, és digital detox, però potser en les seves relacions anteriors ha sigut un iPhone. Depèn de per la persona i la situació i aleshores va vindre el moment divertit en què ens vam dedicar a categoritzar totes les persones de la nostra vida en aquest espectre. I realment és algo que es pot fer. Segon disclaimer, si algú no t'agradava o no teníeu aquesta connexió, no pot ser ni digital detox ni iPhone, perquè parteix de la premissa que són persones que t'han agradat al llarg de la teva vida. Llavors són una cosa o l'altra, però si no t'agrada és una pedra fora en un altre lloc completament diferent. No entra en aquest espectre, no juga. I clar, com que estem jugant al joc de la privacitat aquí, no podem ara posar noms a persones en plan, vale, perquè entengueu, us poso l'exemple de la meva vida i us dono tots els noms. No podem fer això, tot i que seria molt divertit. Un dia em faig un Patreon i ho fem i faig pagar 1.000 milions d'euros. Però com que de moment encara no sé com funciona Patreon, ho podem fer d'una manera molt divertida també, que és a través de vida de famosos. Perquè tot això i després, òbviament, per veure si estàvem, jo i la Rita sonades, l'he intentat explicar a la gent per corroborar si tenia sentit o no. Si la gent un mig pillava, potser tenia sentit. Si la gent era en plan, què cony estàs dient, Mar? Altre cop? Pues llavors hauria intuït que és una de les revelacions que tenim jo i la Rita Galàctiques que només són lògiques per nosaltres. Però li vaig explicar a la Joana, Miss Joana Girona, i ho va entendre. També crec que la Joana està arribant a desenvolupar capacitat d'entendre les tonteries més grans que dic, perquè ja són tants anys que potser ja sap desxifrar-les i llavors no compta com a bon exemple. Però la Joana ho va entendre perfecte perquè vam jugar a fer exemples i són boníssims. Si no ho acabes d'entendre, amb aquests exemples ho entendràs perfecte. Dèiem, exemple d'algú que s'estigui follant el seu iPhone o que s'hagi follat el seu iPhone de famosos. La Kendall i el Bad Bunny. Eren 100% l'iPhone l'un de l'altre. En el bon sentit, tipus, s'ho passaven superbé, potser no hi havia com una connexió allà superprofunda que s'entenien, com que nos hemos conocido de otra vida i no sé què, però com en els moments en què estaven junts, que els vam arribar a veure com als partits de bàsquet, fent stories, fent no sé què, hi havia una connexió, hi havia allà un jugueteo o alguna que era pura diversió, hi havia una connexió molt bona també, no? En plan d'infinite scroll, no sé com dir-ho. I aquest cas seria un cas molt evident de dos iPhones passant-s'ho bé i fent scroll i fent parallel play i passant-s'ho genial. Per altra banda, seguint en la mateixa família, qui està en un moment amb una persona super digital detox? La Kylie Jenner i el Timothée. O sigui, i l'exemple és clarament aquesta foto del partit de bàsquet en què s'estan morrejant d'una manera com superíntima perquè s'estan oblidant de que estan connectats al món. Estan en un moment super digital detox. Ells estan a la seva, en plan, estan super desconnectats perquè en el moment en què està amb ell, està com només amb ell i està desconnectada. I ho pots veure perquè en cap altre moment de la seva vida hauria fet aquesta mena de comportament en què li veus a la mirada que està totalment absorbida en aquest digital detox. S'ha oblidat de que té un iPhone, s'ha oblidat de que es diu Kylie Jenner, s'ha oblidat de tot. Crec que amb aquests dos exemples ja heu acabat d'entendre la teoria, però hi ha un molt bo que després va dir la Joana que et desbloqueja un nou pas que jo no havia arribat a pensar, que són Matty Healy i Taylor Swift. Vale. Per què és tan important aquest exemple? Perquè per la Taylor Swift, evidentment, aquesta relació tan curta que va tindre amb el Matty Healy era 100% digital detox, ella estava com molt entregada, li agradava molt, no sé què, fins i tot li va dedicar un àlbum sencer al Department of Dead Poets? Sorry, Swifties, ara no em surt ben bé el nom, però ja sabeu quin àlbum vull dir. Llavors, la gràcia és que pel Matty Healy, la Taylor era un iPhone. I aquí és on es crea... Clar, tu no pots controlar aquests per l'altre. L'ideal és que sigueu o els dos digital detox o els dos iPhone, en el sentit de que no critiquem, les dues relacions són vàlides. Però quan es creuen, quan per tu és el teu digital detox i per l'altre és el teu iPhone, jo crec que aquí és on es pot crear un conflicte que, evidentment, és el que va passar perquè van acabar tallant i jo crec que un dels motius va ser perquè cada un estava en un punt diferent sent un iPhone i l'altre sense saber que existeixen els iPhones. Clar, això pot culminar una relació. Molt bons exemples, no?
però encara podem jugar més. Us deixaré la plantilla per aquí per si voleu jugar vosaltres amb els noms de la vostra vida. Però bueno, un altre també molt guai que em podeu rebatre perquè és subjectiu analitzar aquestes relacions, potser no esteu d'acord, potser sí, i són els nòvios de la Carrie, de Sex and Nova York. O sigui, un que no està per debat i que demostrarà si heu entès o no la teoria és el Vic. El Vic és el màxim exemple d'una cosa. I ara és vosaltres, quan dieu la cosa que és, per veure si heu entès la teoria. Vaig a desvelar-ho. El Vic és el màxim exemple de digital detox. El Vic és el màxim digital detox de la Carrie, perquè la Carrie, de fet hi ha un episodi que la Carrie està tan absorbida amb el Vic que s'oblida que ha quedat amb la Miranda, havien quedat per sopar o no sé què passava, o la Carrie passa d'ella en plan, ai no, ho sento, al final he quedat amb el Vic. I la Miranda s'enfada bastant, en plan, tio, m'havies dit que havíem quedat nosaltres, ara m'has deixat aquí plantada, vaya bajón, i no m'has ni avisat. Crec que ni tan sols l'avisa, perquè s'oblida de tot, s'oblida de que existeixen els telèfons i que ha d'avisar la seva amiga, s'oblida de la seva amiga, i aquest és el problema. Com hem dit, els extrems, aquí és una mica ni machismo ni feminismo, ni d'izquierdas ni de derechas. Los extremos son malos. Però, en aquest sentit, els extrems sí que són dolents, perquè si estàs amb una persona tan al teu digital detox com la Carrie i el Vic, pues pots acabar fent mal a altres persones, com les teves amigues o el que sigui. Llavors, com has d'anar en compte i has de ser conscient, en plan, ostres, estic molt absorbida en aquest digital detox, he de rebaixar una mica. Si la Carrie ho hagués fet, s'hauria estalviat unes quantes hòsties. També, a vegades, pel Vic és una mica com Matty Healy i Taylor Swift, perquè a vegades el Vic estava amb la Carrie perquè fos el seu iPhone. I la Carrie estava en plan, buah, som tan digital detox, i el Vic estava en plan, ets literalment el meu TikTok. En plan, no puc parar de fer scroll i quan em cansi m'aniré a París a fer digital detox amb una random que trobi. Clar, aquí es creen conflictes i és quan tallen. Quan pel Vic està en momento iPhone amb la Carrie, perquè també té moments digital detox amb la Carrie, però també té momentos iPhone. I llavors en els que estan momentos iPhone és quan tallen, perquè la Carrie no es mou. Igual que ell va fluctuant, ella no es mou de que ell per ella sigui el seu digital detox. Llavors, en l'altre espectre, en el Novius iPhone de la Carrie, el més màxim jo crec que posaria el tio que toca com a una banda de jazz o no sé què, que coneix com per ficar gelós una mica al Vic i no sé què, i que després és com super hiperactiu i només com un iPhone 15 Plus extra amb 50 milions d'apps i la Carrie això al principi li agrada però després l'agobia una mica en plan, hòstia, aquest iPhone està carregat a tope, té la bateria al màxim, té el brillo superalt, m'estic quedant cega, potser vull calmar-me una mica i acaben deixant-ho per això, perquè al principi estàs molt bé però després se't comencen a secar les retines i dius, ostres, m'he agobiat. I aquest jo diria el del jazz, que ni tan sols me'n recordo com es deia. Llavors, a tot això tu ara estàs pensant, clar, el digital detox és el Vic, que és el gran amor de la seva vida, i el més random que et puguis trobar és el seu iPhone. Per tant, sí que hem de ser tecnòfobs i odiar els iPhones, perquè com estem veient, les bones relacions són les digital detox. No. Esteu sent un altre cop caient en el parany. Perquè quin iPhone a la Carrie li agradava molt, però la tecnòfoba era ella? L'Aiden. L'Aiden era l'iPhone de la Carrie. I no passa res, i està molt bé, però la Carrie estava empenyada de que l'Aiden fos el seu digital detox, i aquí és on ella va fallar, perquè estava en plan, l'Aiden m'agrada molt, per tant ha de ser el meu digital detox, però no és ben bé, en plan, notava alguna raro, i és com, no, l'Aiden t'agrada molt perquè és el teu iPhone i et pot agradar el teu iPhone, no passa res, Carrie, et pot agradar el teu iPhone, no has de ser tecnòfoba. En aquell moment no existien els iPhones, m'és igual, perquè estem parlant d'un paral·lelisme que no té a veure amb iPhones en la vida real. Heu de ser capaços d'entendre una metàfora. Que dura. I aquest és el seu problema, de que la Carrie s'empenyava en considerar dolenta aquella relació perquè no podia concebre que una persona que és un iPhone pogués ser una relació que també és duradera i també és bona i també t'aporta coses. I per això van acabar tallant amb l'Aiden, perquè era un iPhone i ella s'emparrava en que fos el seu digital detox, sense entendre que un iPhone pot ser bo també, si saps utilitzar-lo, si saps entendre i valorar les eines i les apps d'un iPhone. El meu iPhone preferit de la Carrie és, sens dubte, el tio que només surt un episodi, que és com, no sé què és, es coneixen com un random en un parc i és aquell episodi que és com de circ que la Carrie s'empenya a dir que les persones de a partir de certa edat, si estan solteres, és perquè són un circo i tenen alguna cosa a amagar, alguna tara. I llavors coneix aquest tio i s'emperra en trobar la seva tara. I ell li diu, la meva tara és que tinc un tatu del Piolín aquí. M'encanta aquest. Era perfecte. Era iPhone total, que bé, i era perfecte per la Carrie si li hagués donat una oportunitat, però llavors ella es va tornar loca i va començar a buscar-li per la casa coses i ell el va pillar i llavors la va xutar, evidentment. És com que una mica no estava valorant que tenia un iPhone xulíssim de color rosa amb brilli-brilli i li va fer un cop i va caure de la taula i es va trencar l'iPhone perquè estava sent una despistada, no centrant-se en el xulo que és l'iPhone que tenia sobre la taula. Llavors,
anant cap al mig, perquè sí que ha tingut relacions d'aquestes que estan una mica més al mig, hi ha el polític aquell, no sé si era alcalde d'algun lloc, ara l'estic confonent, però era polític, i la Carrie, quan el coneix, és una mica com és el meu iPhone, noia, és el meu iPhone, no, quedo amb ell només per passar-m'ho bé, no sé què, però ell en realitat està sentint bastant digital detox per ell, però no sé per què ella s'empenya a fer veure que és el seu iPhone, per primer cop ella defensant que li encanta estar amb un iPhone, no sé què. Però jo crec que hi havia punts de que ella sentia, quan estava amb ell, una mica digital detox, i per això l'he posat com cap al mig, una mica cap a digital detox. I també al mig hi ha el Berger, que és l'escriptor que la deixa amb un pòst-it, que és una de relació d'aquestes que fluctuen. Comença amb molt iPhone, en plan, tengo una moto, jijijaja, te vengo a recoger, tal, que risa, som escriptors els dos, coworkers, tal. I llavors ell comença a fer coses rares i la Carrie amb aquesta raresa comença a replantejar en plan, ai, potser no és el meu iPhone, potser és el meu digital detox, i el comença a moure una mica cap a digital detox, però de sobte ell la deixa amb un pòst-it. I ella fa en plan, vale, bueno, no sé si hi havia moviment o no, potser el moviment en qüestió és que m'has deixat amb un pòst-it. I llavors s'acabó fora de l'espectro perquè m'has deixat. Llavors aquesta estaria aquí. Tot això m'ho podeu rebatre. Són les conclusions amb què hem arribat a la de Rita. Vam tindre bastant debat, he mogut algunes que ella em va dir en plan, jo, la del Berger, per exemple, l'he mogut, la tenia abans com invertida amb la del polític. Oberta a canvis, oberta a suggerències, excepte la del Vic. La del Vic és l'exemple, de fet, jo crec que és d'on neixen les persones digital detox d'aquesta relació, de lo que sent la Carrie per ell. I una altra persona que també és molt digital detox per la Carrie és el Petrovsky, el seu últim nòvio, que no acaba de ser tan intens com la del Vic, perquè ell com que al final passa una mica d'ella, al final ella pues, ha de dir com, pues, amore, quan estàs passant de mi, pues, mira una mica l'iPhone, perquè no m'estàs fent puto cas. Però sí que hi ha la potencialitat de que coneixent la Carrie, si ell li fes 100% cas, ella anés al full-on digital detox perquè no sap trobar ben bé la balança. I aquesta seria, jo crec, l'espectre de la Carrie, de les seves relacions, en follar-se el seu iPhone o no. Crec que estava bastant encertat i només canviaré l'ordre si elaboreu molt bé les vostres respostes. I amb això, jo crec que realment hauríeu d'haver pillat la idea. Com que, no sé si és pel ram que m'està donant optimisme, però jo crec que l'heu entès. Els exemples sempre funcionen, els exemples sempre et fan entendre alguna cosa. Jo crec que amb això ho heu entès. No? I ara ja esteu pensant en la vostra pròpia vida. Ah, aquesta persona per mi era 100 por un iPhone. En plan, m'encantava, però era el meu iPhone. I aquesta persona era tant el meu digital detox? O potser no ho he entès res i ho comprenc i demano perdó si cal. Però bueno, no vull acabar l'episodi amb què us penseu que estic absolutament tarada. Per intentar fer una mica de neteja d'imatge de la meva petjada digital, parlaré del Grec, el Festival d'Estiu de Barcelona, que comença ja, de fet, comença el 26 de juny i dura fins al 4 d'agost, o sigui, literal, el festival de l'estiu, perquè dura quasi tot l'estiu. És un festival amb moltíssima oferta, més de 90 espectacles, i a mi sempre m'ha semblat un festival molt xulo, però com que té molta programació i sempre tinc com el síndrome aquest de l'impostor de ai, no sé prou teatre, ai, no sé prou d'això, quina cosa, en plan, per on començo, què hago? I m'agòbio. Però he decidit aquest any que he de madurar, en plan, res és tan difícil, en plan, simplement has d'entrar a la pàgina i mirar el que et ve de gust veure, o sigui, literalment hi ha més de 90 espectacles, evidentment hi haurà algú que t'agradarà i t'interessarà. I efectivament és així, noies, és així de fàcil com entrar a la web i mirar què us interessa d'entre totes les propostes. Jo ho he fet i ara em falten dies al calendari de totes les coses que m'he anat apuntant. El primer que m'he apuntat és Kika Superputa. Kika Superputa estarà del 3 al 6 de juliol a l'Antic Teatre fent Fuerte Esperpento, que la premissa és una travèstia a l'edat mitjana, Seilès, allà estaré, evidentment vull veure Kika Superputa a la programació del Grec, però també m'he apuntat que el dia 9 de juliol fan Todo sobre mi madre a la Sala Montjuïc, que ara està a les Tres Xemeneies, que és allò del cinema a la fresca, però abans de la peli fan un concert, La Prenda Roja, que és així com un grup de 3 noies com de flamenc, però també com més modern en el sentit que és com una mica electrònic, com urbà, no sé com definir-ho. Però si ara esteu en plan, no, és que està molt bé que hi hagi moltes propostes a part de teatre, però també ens interessa el teatre. Efectivament, també ens interessa el teatre. Hi ha una estrena nova d'una obra de l'agrupació Senyor Serrano, que el poc que sé de teatre jo és que el que facin ells m'agradarà, llavors sempre em fio 100%, és com... I es diu Història de l'amor, doble clic, allà estaré. I una altra aposta que ja és la més segura de totes, perquè potser dius, com Marc, jo no comparteixo gustos amb tu, molt bé tot el que estàs dient, però a mi m'agraden altres coses. L'aposta segura, si vols anar al Grec i encertar-la, és anar a l'obra que programen per la inauguració, perquè és l'obra que dintre de la gent del Grec han decidit, entre tots, que és la que agradarà més gent, que per això la posen a la inauguració, no? En plan, vale, algo para todos los públicos, que siguis qui siguis una mica, ens fem la idea de que t'agradarà. I aquest any està programada Petit Circ, que de sobte és circ, jo porto molt temps dient que torni al circ,
m'ho penso sempre en un sentit com més de roba, en plan roba temàtica circo, però de sobte que torni el circ literal. Que torni el circ literal i el grec han dit pues endavant, que torni. I per últim, mirant la programació, he vist que vindrà la Rosalén, que em fa molta il·lusió, específicament per la meva amiga Laura, perquè la meva amiga Laura, no sé si recordeu que la INC un dia va fer una broma en plan deia, la meva broma típica és dir-li a la gent Rosalén ha muerto, i la gent es posa molt trista i no sé què, no sé quantos. Y yo tengo una broma con mis amigas, que es decirles siempre una noticia falsa que siempre es la misma. Y yo les digo, ¿sabéis que se ha muerto Rosalén? Y todo el mundo se preocupa muchísimo por Rosalén. Yo no sabía que a la gente le importase tanto Rosalén. Entonces yo diciendo así, ellas, ¿qué? Bueno, doncs la meva amiga Laura, com que potser no sap navegar molt bé per internet com parlàvem abans, s'ho va creure, ¿vale? No va entendre que la gent així estava explicant que era una broma. I es va posar molt trista, efectivament. Llavors, com m'agradaria anar amb la meva amiga Laura a veure la Rosalén al Teatre Grec, que és que més està programada al Teatre Grec, que sempre impressiona molt veure coses allà, perquè és com, uau, literalment és un teatre grec i sembla que estigui a l'antiga Grècia, però estic veient a la Rosalén cantar, a més és preciós el lloc. I això és el dia 7 de juliol. Vull dir que, de sobte, li canvio la vida a la meva amiga Laura, que la podrà veure a la Rosalén en directe al Teatre Grec. Jo crec que potser li dona un col·lapse de veure que és viva i està cantant per ella en directe al Grec. I totes les entrades de tot això, i molt més, evidentment, estan ja a la web. És una mica que fa ràbia allò que diuen com les heu de pillar ja perquè volen, però sí, amb les coses del Grec ja ho sé que volen. A mi m'ha passat algun cop que volia anar a algú i he fet la típica d'en plan, bueno, ja l'agafaré, noies, ja l'agafaré, no sé quantos, i quan m'he posat les piles ja no quedaven. Per tant, si alguna d'aquestes coses o de les 1.000 que teniu allà a la web, les més de 90 que teniu a la web, doncs no perdeu el temps perquè us passarà com a mi. I vaja, que visca l'estiu i el Festival Grec. I ens veiem la setmana que ve, potser. Ja ningú es fia de la meva periodicitat. Em sap molt greu, espero l'any que ve millorar. Estàs escoltant Ràdio Primavera Sound. Proudly presented by Cupra.